Avioneta. Primer de tot col·locarem el paper per la qual volem que sigui l'inferior de l'avioneta i el doblegarem per la meitat, marcant-ho bé. L'obrirem i doblegarem les puntes llavors doblegarem la punta de dalt i els costats de l'avioneta. Ara girarem l'avioneta de costat i la doblegarem per la meitat. Sol falta fer les ales de l'avioneta. Tenim de fer les dues ales iguals. Ja tenim feta l'avioneta. Ara sol falta doblegar una mica aquestes puntes perquè es reguli una mica tal com volarà l'avioneta. Ara ja tenim feta la nostra avioneta. Pingüí. Per fer el pingüí necessitem un paper que per un costat sigui blanc i per l'altre negre. Agafarem el paper blanc i el doblegarem per la meitat. Ho marcarem bé i l'obrirem. Llavors doblarem les puntes de manera que les dues coincideixin a la meitat. Seguidament girarem el pingüí i el tornarem a doblegar. Ara farem el cap. Per fer el cap necessitem doblegar així, per la part negra. Llavors obrirem el paper i doblegarem la punta fins a la part que hem marcat abans. Doblegarem un altre cop la punta i ja tenim format el pic del pingüí. Ara girarem el paper i el doblegarem així. Sol falta. Ara ve la part més difícil del pingüí. Tenim de formar el cap. Tenim de doblegar-ho així i anar provant fins que ens quedi una cosa així. Aquí s'adquireix molta paciència. Seguidament que ja hem fet el cap, doblegarem les potes. D'aquesta manera. El nostre pingüí tindria de quedar així. Si no ha quedat així, aneu-ho intentant fins que us quedi. Ara formarem les aletes del pingüí. Doblegarem així. Els dos costats del pingüí. Tenim de mirar que ens quedin iguals. Ara marcarem bé tots els plecs que hem fet. I ja tenim el nostre pingüí. Encara que sembli molt difícil, és molt fàcil. El conill. Per fer el conill necessitem un paper que per un costat sigui el color del cos del conill i l'altre el color de les orelles. El col·locarem pel color de les orelles i ho doblarem de punta a punta. Ho obrirem i un altre cop de punta a punta. Ho tornarem a obrir, girarem el paper i ho col·locarem, ho doblarem de dalt a baix. Obrirem, tornarem a girar el paper i ara farem el mateix que vam fer amb la capsa anteriorment. Ho anirem
doblegant fins que quedi una cosa així. Ara que hem format aquest triangle, doblarem aquesta punta d'una capa cap a dalt i l'altra punta de la mateixa capa cap a dalt. Els costats que acabem de doblegar també els doblegarem. Així. Així. Ara ve una part difícil. Tenim d'obrir això i col·locar aquesta llengüeta aquí dintre. Això necessita experiència. Ens ha de quedar una cosa així, amb els dos costats. No passaré si ens surt una miqueta, però quan més petits estigui millor. Ara girarem per l'altre costat i doblegarem les puntes tal com hem fet abans. Així. Doblegarem sol un costat, de manera que ens quedi una cosa així. Aquesta punta la doblegarem d'aquesta manera, que concordi amb aquest plec. I doblegarem així. Farem el mateix amb l'altre costat. Ens ha de quedar una cosa així. Ara li farem les orelles. Tenim de doblegar el paper així. I obrirem les nostres orelles. Ara ve la part més divertida. Si tot ha anat bé, ens ha de quedar així. I aquí hi podem veure un petit forat. Per aquí tenim de bufar. Té de ser una bufada seca i forta. El nostre conill té de quedar així. Ara sol falta dibuixar-li la cara. Després d'haver-li dibuixat la cara, ja tenim el nostre conillet. La caixa. Per fer una caixa podem agafar un paper que tingui dibuixets. El col·locarem de manera que el que doblegarem serà l'interior de la caixa. Llavors el doblegarem de dalt a baix i de costat a costat. Marcarem bé, l'obrirem i doblegarem de punta a punta, de manera que quedarà un triangle. Llavors ho obrirem, girarem el paper i apretarem al mig. Les puntes se'ns apujaran. I apretant al mig tenim de fer aquesta forma. Així. Si és el primer cop que ho feu, us semblarà bastant difícil. Ara agafarem un costat del paper i doblegarem les puntes fins a la meitat. Així. Ara col·locarem el paper al revés i farem el mateix amb aquest costat. El nostre paper s'ha de veure així. Ara obrirem així el paper amb els dos costats, de manera que la línia de plec té d'estar al mateix moment, té d'estar a la mateixa línia que aquí. Girarem el paper i farem el mateix.
Això a mi us pot parèixer una mica difícil, però ja veureu com al final la caixa quedarà molt bé. Llavors, presteu molta atenció. Doblarem així de manera que la nostra caixa quedi així pels dos costats. I llavors farem el mateix per l'altre costat. Obrirem. I la nostra capsa té de quedar així, per tots els costats que podem veure. Llavors, doblarem l'essol una punta d'un costat cap a baix. I ho farem amb totes les altres puntes. Ara, si obrim la capsa, a poc li anem donant forma fins que quedi així. Ara ja podeu fer la vostra capsa a casa.